Ai, Vicenteta, no sé què farem amb el teu fill. Cada cop el veig més embocat. Ja té prop de 40 anys i encara no li veiem cap noia. Mira, Manolita, ja començo a tenir clar que aquest es quedarà més sol que la una. Tan espavilat que era de petit. Ui, sí, molt espavilat. Però si als 19 anys encara feia la carta als Reis. Bé, deixem-ho estar. D'això ha passat molt de temps. Hem de fer un pla per aconseguir que es casi i se'n vagi de casa. Però per això primer caldrà que trobi nòvia, no? Sí, i per aconseguir-ho haurà de sortir al carrer. Deixa'm fer. Pere, vine aquí ara mateix. Què vol, mare? M'ha fet deixar una cosa molt important. Ai, hola, padrina. Important? Què és tan important? Estava comptant els ous de les nostres gallines. Seria millor que alguna gallina de fora comptés els ous del gall de casa. Manolita, que estàs desvariant. Té raó, mare. El gall no posa ous. Ara digui'm què vol. Mira, no creus, fill meu, que ja va sent hora de trobar una dona per casar-te? Ara tinc feina, mare. Qui té feina ets tu, Vicenteta. Feina per treure'l de sobre. Mira, Pere, tu ja ets gran i la gent de la teva edat ja té dona i fills. Sí, mare, però és que jo... Ai, jo, veuran, jo sóc curt? Home, això de curt... Jo mesuro 1,70 m, El que dic, tens més feina de la que t'esperaves. Calleu tots dos. Pere, a tu no t'agrada cap noia? La Marieta, mare, la Marieta, m'agrada molt. És així com... Mira, per un cop l'encertes. És molt com ell. Doncs, molt bé. Per ella. Com ho puc fer, mare? Si no ho he fet mai. El més difícil és començar. És veritat. Començar és el que costa més. Així que, mare, com puc començar? Festejant. I així es comença. Festejant. I com es festeja? Demanant-li, cony. Primer parles una estoneta amb ella i després tot ve sol. Hola a tothom. Començo a fer els exercicis de teatre. Primer amb el llapis. Ai, Vicenteta, no sé què farem amb el teu fill. Cada cop eliges enguat. Ja tens dos de 40 anys i encara no l'he vist mai amb una noia. Mira, Manolita, ja començo a tenir clar que aquest es quedarà més sol que la una. Tan espavilat que era de petit. Oi, sí, molt espavilat. Als 9 anys encara enviava la carta als Reis. Bé, deixem-ho estar. Això ha de passar molt de temps. Hem de fer un pla per aconseguir que es casi i se'n vagi de casa. Però per això primer caldrà que trobi noia, no? Sí. I per aconseguir-ho haurà que sortir al carrer. Deixem fer. Clara, vine aquí ara mateix. Què vol, mare? M'ha fet deixar una cosa molt important. Hola, Rosina. Important?
Què és tan important? Estava comptant els ous de les nostres gallines. Seria millor que alguna gallina de fora comptés els ous del gall de casa. Ep, Manolita, que estàs desvariant. Té raó, mare. El gall no posa ous. Ara digui'm, què en vol? Bueno, això el primer, amb els llapis que m'ha costat molt. Ara llegeixo el mateix, intentant fer els tons i això del segon exercici. Començo. Ai, Vicenteta, no sé què farem amb el teu fill. Cada cop el veig més embobat. Ja té prop de 40 anys i encara no l'he vist mai amb una noia. Mira, Manolita, ja començo a tenir clar que aquest es quedarà més sol que la una. Tan espavilat que era de petit. Ui, sí, molt espavilat. Als 19 anys encara enviava la carta als Reis. Bé, deixem-ho estar. D'això ha passat molt de temps. Hem de fer un pla per aconseguir que es casi i se'n vagi de casa. Però per això primer caldrà que trobi nòvia, no? Sí, i per aconseguir-ho haurà de sortir al carrer. Deixa'm fer! Pere, vine aquí ara mateix! Què vol, mare? M'ha fet deixar una cosa molt important. Ah, hola, padrina. Important? Què és tan important? Estava comptant els ous de les nostres gallines. Seria millor que alguna gallina de fora comptés els ous del gall de casa. Manolita, que estàs desvariant? Té raó, mare. El gall no em posa deus. Ara digui'm, què vol? Vale, fins aquí la pàgina llegida. I, bueno, després ja, perquè és un exercici el següent de fer-ho mirant al mirall, després ja farem un altre. Adéu. Ja està gravant, eh?
sueño para sido no volver a más.